I a les taules de Bétera estos dies hi ha un dolç que no falta mai. Són les orelletes, unes postres artesanes que necessiten paciència i destresa alhora. Avui hem entrat al forn d'Aloi per a poder comprovar-ho. A l'obrador del forn Aloi desafien el termòmetre. Este oli calent en estiu significa que així fan orelletes. De fet, enguany és l'únic forn del poble que les fa. Entre 600 i 700 cada dia des que comença agost. No hi ha treva, perquè no hi ha casa que no en menja per les festes. Un dolç molt preat, a pesar de la senzillesa de la recepta. Ara és un dolç que ve dels musulmans. Els ingredients són molt fàcils: anís, oli i farina. Nosaltres en més d'anís fiquem cassalla. Li donen un gustet més bo i se queden més rostidetes. I el ritme de treball així ha de ser constant. Les boletes les pesen, les estiren ben fines, les escampen al llençol i Juan Ramon les fritx mentre es dona forma amb les canyes. Una habilitat que li ve de família. Així fa més de mig segle que han fet orelletes. Jo sé que ho agarri a raïs de ma mare de ma abuela. De xicotiu, ma mare me fica, vale, a fregir, a fer orelletes i a fer-ne. I pues és ficar-se i quan ho fas 100, pues no t'eixen, però quan ho fas ja 1000 ja t'eixen totes. Tot i això, no deixen de ser fràgils i a la taula arribaran per acompanyar el cafè o la mistela amb un bon colpet de mel.